Bueno, jo som en Javier Fortesa, estic en el colmado de Sayuno, d'un colmado antic, del qual jo ara en aquest moment som la quinta generació, i és un colmado que de tota la vida s'ha dedicat a els productes de gamma alta, de qualitat, ja sempre de tota la vida. En el cartell i tot ja surt casa especialitzada en artículos de primera qualitat. I nosaltres hem mantingut la línia, aquesta línia, per no poder competir en grans superfícies i coses d'aquestes. Exactament des de 1780, cosa així, tenen ja llibres, com mentre se pagava imposts a Hacienda. Saps? Els meus bisavis o tataravis eren oliers, majoristes d'oli i de fruita, també, que n'enviaven a Barcelona, a Pasplà, a Menorca, també duen formatge de Menorca ja directament. Els repredins i això alquilaven safaretxos d'olis que diuen a les finques, que totes les finques tenien tafones, i després anaven baixant cap aquí. Aquí el soterrani d'aquí eren uns safaretxos d'oli. I aquí almacenaven l'oli i el venien a granel i també l'exportaven. O sigui que el colmado, com a colmado així, l'any 1900 ja estava muntat. I és una còpia d'un auge que va haver colmados a França, que no era la clàssica botiga, saps? I varen fer, pues, aquest, lo que és aquesta estructura, aquesta... Després s'han fet dues reformes, a part d'això, interiors. Exterior no s'ha tocat res. I les reformes interiors han estat una còpia de l'original. Bueno, el mal nom nostre de Can Mametes és un mal nom que ve de família molt antic. Hi havia mames i mametes. I sabeu que quan tu era un antecessor meu, antecessora, no els tenia d'un volumen molt exagerat i va quedar Mametes. I aquí se coneix com a Can Mametes, no com a Coma de la Luna. Realment, la gent de Soia. Jo l'he vist tota la meva vida. I la gent més major, pues, els meus tios, quan venien de França, compraven la sobrassada i el formatge. I aquest colmado és un colmado que tenia coses que els altres no tenien, perquè duen coses de França, per començar. I les altres botigues tenien un normal de cada dia, però aquí s'hi demanés, per exemple, ara de tot per tot. Però aquí, per exemple, un detall molt petit, sucre moreno, no n'hi havia per enlloc, aquí en trobaves. Champagne francès, aquí en trobaves, no n'hi havia per enlloc. Coses d'aquestes, que ara n'hi ha per tot, però fa 50 anys, 60 anys, el trobaves aquí. Sí, ja, jo sóc veïnada, ja sóc, no ho sóc del tot, però ja sóc sullerica. I ara l'estiu, això del meló amb jamón o amb pernil, és que m'encanta. I no menjaria altra cosa que això. I, bueno, i a l'hivern la sobrassada, ben torradeta i coenta. I aquí trobes de tot, pel dinar i per sopar. Saps que està fet aquí i jo penso que ho hem de promocionar, a més, no comprar coses que venen de fora. No ho sé, no se m'ocorreria mai comprar una sobrassada feta a Catalunya, per molt bona que fos, però no és el mateix. I aquí s'ha de comprar el d'aquí. És una botiga que ha tingut sempre molta gent, sempre se diu Can Mametes, i jo hi venc però poques vegades, la veritat, però els conec de tota la vida. Ha estat una gent fantàstica i una tenda que fa servir d'anar-hi, perquè tots els productes són molt bons, la veritat. En fi, que si ho deurà comprar fresc i bo, a Can Mametes.